La Patrona és una setmana intensa i esperada pels polloncins, i l'èxit en participació ho deixa de manifest. Els més petits de la casa han gaudit d'una animació infantil a la plaça Vella de la mà de les Teresetes de Mitjón. El cor de Pollença compleix 75 anys i per celebrar aquesta fita, la banda de música i el cor han duit a terme un concert commemoratiu. La jornada ha prosseguit amb la nit de rock a la plaça Major, epicentre d'un concert de tributs. Per una banda tenim a Ojos de Serpiente. El grup ha brindat tribut a Fito Fitipaldis. Ara estem aquí amb Ojos de Serpiente i tenim en Dani. Dani, mos expliques un poc què fareu el dia d'avui? Pues mira, farem una miqueta de tribut a Fito i Fitipaldis i, bueno, a tope. A veure, la primera vegada que tocam a Pollença, il·lusió i a veure si feim ballar la gent. La verdad no fue difícil cuando conocí a Mariela, que tenía los ojos verdes y un negocio entre las piernas. Hay que ver qué puntería, no te arrimas a una buena. Quin grup heu vengut a veure avui? Avui hem vengut a veure un tribut a Fito Fitipaldis i l'altre era U d'Heroes del Silencio, que està molt bé. Quines són les cançons que més t'han agradat? Bueno, Héroes, la veritat és que nosaltres som més d'Héroes. Degut a l'edat, fa 25 anys, que vàrem venir aquí a Pollença. I què t'ha agradat més de tot? Tots, fantàstics! Les festes sempre m'agraden, no? O sigui que, bé, Héroes ha estat molt bé i aquesta gent també ho fa molt bé. Què tal aquest concert? Una monada, Ojos de Serpiente, és la segona vegada que els escolt. Sonen bastant bé. Quin grup heu vengut a veure, en Fito? Bé, una versió d'en Fito, però bé, està bé. Sortir un poquet de festa i veure un concertillo no poden demanar res més. Per altra banda, Héroes Tribute Band ens ha retornat a les cançons d'Héroes del Silencio. Bueno, jo el que dic sempre, si vols fer una cosa bé, el primer és de tenir molt de gust i que t'agradi. Si no t'agrada, és molt mal de fer que es faci bé. D'aquesta manera la gent ho ha passat de jo més bé, ballant i cantant les cançons més conegudes de Fito Fitipaldi i Héroes del Silencio. Dime por qué preguntas.